Informació. L'oratge. I així comença avui dimarts la jornada hacia el nostre municipi, un cel que presenta intervals de núvols, tot i que aniran desfent en el transcurs de les pròximes hores. No obstant, i tot i que al matí lluirà el sol, esta vesprada apareixeran núvols que en principi sembla no ens deixaran precipitacions. Així, a l'imatge del satèl·lit Meteosat es pot apreciar com, de fet, de núvols ben poca cosa, tot i que esta vesprada començaran a créixer cap a les àrees de l'interior nuvolades que cap a les àrees de muntanya podrien deixar alguna tronada aïllada. Núvols que arribaran desfets a la nostra comarca i, per tant, al nostre municipi. La vesprada nit es veurà una miqueta més ennuvolada. Així, la jornada per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'un matí amb sol, una vesprada en el que, de fet, els núvols augmentaran, encara que no s'esperen precipitacions. Les temperatures avui seran sensiblement més baixes que les registrades durant el dia d'ahir. Ja per demà dimecres, la previsió ens porta a parlar d'una jornada al matí dominada per alguns intervals de núvols baixos que aniran desfent-se en quant el sol vaig agafant força. La vesprada presentarà una miqueta més de nuvolositat, tot i que no s'esperen precipitacions. Les temperatures començaran a pujar lleugerament. De cara als propers dies, poca cosa en principi, cel poc ennuvolat o alguns núvols baixos durant les primeres i les últimes hores del dia. Les temperatures es mantindran sense grans canvis.